Desaparegut en un racó amagat pensant en... Doncs que ja tenia iniciativa de fer un grup. Doncs Amelie és una iniciativa de nosaltres 5. És un projecte en què 5 persones amb unes idees molt clares ens fan posar en comú per fer I, bueno, és la típica pregunta que el nom, efectivament. Perquè sempre diem que buscàvem un nom curt, fresc, fàcil de recordar i també per fet que és un nom de noia i que ens fem moltes cançons d'amor i a les noies. Bueno, d'on ve això de fer música? Tenim algun familiar músic, etc. Bé, no, jo diria més que és una qüestió personal. Cadascú ha tingut sempre la inquietud des de petit de fer coses musicals, relacionades amb la música. Uns quants hem estudiat, hem tingut estudis musicals, ja des de ben petits, i altres no, hem sigut autodidactes, però sempre hem tingut aquesta voluntat de fer coses relacionades amb la música. L'Albert, alguns van estudiar conservatori, alguns anys de música, altres no tant, i hem sigut molt autodidactes, però en el fons tots hem treballat molt a casa i bueno, el grup ens contents tots. Bueno, deixeu que llavors us van haver tot això d'estudiar en general, música i tot, Sí, tot coneixement sempre és bo, no? A l'hora d'interpretar o de tocar mateix, doncs el tenir coneixements o uns estudis ajuda a l'hora de creativitzar, de comoditat per tocar, o en el cas de l'Albert a l'hora de composar. Quan éreu més petits, heu començat a estudiar, pensàveu que arribaria a tenir un grup de tant d'èxit? Puc atrevir-me a dir que no. Tots somiàvem en tindre un grup i realment viure el que estem vivint ara. I clar, una mica... Sempre he sigut una cosa molt utòpica, no? Allò de dir, imagina si fessis un grup, fessis a la ràdio, fessis molts concerts, no? I realment de petit ho penses, no? D'adolescent que comences ja a triar la música que t'agrada, i en el nostre cas doncs, a començar a tocar instruments que al final hem acabat tocant en aquest grup, no? Però, home, no, imaginar-nos. Bueno, les cançons les escrivim vosaltres, les composeu vosaltres. Sí, estem nosaltres, escrivim sobre aquests efectes, sobre el que ens passa com a nois entre nou i 20 anys. I sí, Teníeu una cançó especial o literària? Totes tenen un significat per nosaltres, vull dir, si les hem triat per posar-les al disc és perquè ens han agradat a tots abans. No sé que hi ha algunes cançons que s'han quedat fora del disc, sí, no, però totes les que hi ha al disc són perquè ens importen, perquè creiem que són importants pel públic també. Aviam, si m'hagués de quedar amb una, potser seria la primera amb la que vam donar la pistoleta de sortida, que és la Tu, que va ser la primera que vam sonar a la ràdio, i que diguem que ha calat més entre la gent. Heu pensat fer temes en anglès i això? Nosaltres vam triar el català perquè és la llengua en què millor ens expressem, en què millor ens entenem el que expressem, i en aquest sentit no tenim intenció de fer una altra llengua. Sí que és cert que el nostre referent és l'anglès, no m'agradaria. Però en qualsevol cas ens sentim supercòmodes fent com ho fem i bastant senzill. I si no haguéssiu pogut, no haguéssiu tingut l'oportunitat d'arribar al que sou música, què haguéssiu fet? Després tenim altres vocacions i altres activitats que ens agrada fer, hobbies. De fet, tots estudiem i estem a Filologia, l'Albert disseny gràfic, el Josep fa comerç internacional, el Carles comunicació i periodisme audiovisual i jo faig enginyeria informàtica. O sigui que tots tenim una altra vocació i una altra passió a la qual tot el que podem ens hi dediquem. Bueno, la gent us reconeix pel carrer. Aquest és un tema que a vegades nosaltres el fet de que en alguna forma una satisfacció o un regal per al treball fet. Llavors, clar,
depèn, no? Si a vegades que Hi ha vegades perquè sí, t'has trepitjant pel carrer i evidentment quan fas els concerts doncs agraeix el que fem i està però és el que et dic, nosaltres això no res més que un reconeixement a la feina feta, a la molta feina feta i per molta emoció. Una cosa que m'estranya és per què regaleu la vostra cua al final dels concerts. bueno, Si la demana que la tenim, doncs a vegades no, aviam, nosaltres per exemple sempre hem dit des del principi que som un grup molt proper i ens agrada parlar molt amb la gent, amb la gent que ens segueix, pel Facebook, pel Twitter, pel concert, quan venen a veure'ns. Llavors, ens agrada que ens diguin també les coses que els agraden, les que no, i també sabem que, per exemple, en el meu cas, quan jo anava a veure o vaig a veure un dels meus grups preferits o un artista que m'agrada molt, doncs, ostres, si vaig al concert i a sobre m'enduc una de les pues, doncs, a mi em faria molta il·lusió. Llavors, entenc que per la gent que ve a veure'ns també li fa molta il·lusió això. Llavors, ja ens marquem unes pues, un nombre de pues que regalarem al concert. Bueno, el fet que us mola molt que la gent tinguin fotos dedicades a les carpetes, tinguin vosaltres, etc. Acaba molestant... No, acaba, vull dir, al contrari, ho agraïm moltíssim perquè realment si estem a algun lloc i estem fent tot el que estem vivint ara mateix a Madrid és gràcies a tota la gent que ens segueix. Ho agraïm moltíssim. És una mica també el que dèiem abans, això que bueno, tots fa uns anys estàvem a l'institut i estava al costat d'una noia que tenia fotos del seu videoclip i personalment hem anat molt de pagar les carpetes però ho veies i ara veure de les carpetes de la gent és estrany però a la vegada és això, sobretot satisfacció per la feina perquè això no hauria estat res sense la feina que fem i tampoc seria res sense els que ens escolten. I ara són unes quantes preguntes que són més marcades. Bueno, sí. La mateixa la responem tots, vull dir. No passa nada. Si fossis superherois, quin poder tindríeu? Jo... Jo seria invisible per parlar-me amb la cara. Jo volaria. Jo estic amb Edgar, jo això de volar m'atrau molt. Jo estic amb el Carles Invisible. Bueno, el color? Blau. Blau. Jo, bueno, no tinc un color preferit, no? Blau. Segueu fent. El número. 7. 10. 5. Xarxa social. Twitter. Què és Twitter? Què és Twitter? Jo soc Android o Apple? T'ha matat! Android? Apple. Jo Android també. Dia de la setmana? Divendres. Dissabte. Fixa't, collons. Dissabte. I un famós? Café Pou? Una cançó com una. Carles Puyol. Hi ha un dels grans admiradors. És Dave Grohl, cantant de Foo Fighters. Una persona que admiro moltíssim. Jo Travis Barker, el bateri del 1982. Ídol no famós? Ídol no famós. Home, jo crec que els meus pares, no? Quan el que han fet a la seva vida i el que m'han pogut donar. Carles Amèrica. No, pares i